Bon dia a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes en aquest darrer dia de la 32a escola d'estiu. Primer de tot, disculpar doncs, en aquest sentit el petit retard d'inici de la sessió, però hem estat intentant resoldre temes doncs, en aquest sentit tècnics i de connexió amb una de les ponents fins a darrera hora, concretament amb la Mari Carmen Martínez, que és la responsable del programa de sensellarisme de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, i no sabem si al final doncs, podrem resoldre aquestes qüestions amb ella i podrem comptar tal com teníem previst, per més que moltes vegades doncs, es facin i fem no? les proves prèvies i tot surt perfecte, ja sabem doncs, que el que és el format telemàtic i digital moltes vegades sempre guarda aquestes sorpreses. No? Les proves són perfectes i quan arriba el moment sempre hi ha doncs, un impediment. Esperem que puguem resoldre doncs els temes tècnics i poder comptar amb la Mari Carme, si no, doncs, farem la taula, lògicament, amb els altres dos ponents. Arribem, com deia, gairebé doncs, al final d'aquesta setmana, plena d'activitats i sessions que han girat al voltant de la innovació i per la transformació social. I ho fem amb una taula que vol tractar el fenomen del sensellarisme, posant l'èmfasi en els nous models per atendre i acompanyar a les persones sense llar. El sensellarisme és un fenomen complex, multicausal, que aglutina aspectes personals i individuals que tenen que veure amb el propi projecte vital de cada persona, amb aspectes de salut, amb aspectes econòmics, de xarxes socials i familiars, però també amb altres temes més estructurals, com és la dificultat d'accés a un habitatge digne, la precarietat del mercat laboral o les restriccions de la llei d'estrangeria. Els últims recomptes fets aquest any 2023, posen de manifest un creixement de persones sense llar. I això que estem parlant solament d'ETHOS 1, sabeu que la categoria ETHOS, que és la tipologia europea que defineix les diferents casuístiques de sensellarisme i exclusió residencial i que consta amb 13 categories, doncs aquests recomptes, que moltes vegades es centren exclusivament a ETHOS 1, amb aquelles persones que dormen a l'espai públic, com deia, hem trobat que l'any 2023, aquests darrers recomptes, per exemple, a Badalona es van detectar 90 persones, el doble que l'any 2021, l'anterior recompte. A l'Hospitalet de Llobregat, 163 persones, respecte a les 92 de fa dos anys. I a Barcelona, el darrer recompte fet per la Fundació Arrels, l'any 2022, ens parlava d'unes 1.200 persones en aquesta situació. D'altra banda, aquest creixement va acompanyat d'una major heterogeneïtat dels perfils. Estan creixent les persones més joves, les dones i les persones estrangeres. Des del Govern de la Generalitat es va elaborar un marc d'accés per l'abordatge al sensellarisme que abarca els anys des del 2022 al 2025. Un altre element també doncs, innovador va ser doncs, una nova fitxa en el contracte programa, que sabeu que és la relació tècnico-econòmica. Hi ha un problema a la teva línia, Carme. La relació tècnico-econòmica
entre els ens locals i la Generalitat, la fitxa 48, que específicament era doncs, per desenvolupar aquestes polítiques en l'àmbit dels serveis socials bàsics. Davant d'això, més recentment s'ha dissenyat de forma participativa pels diferents actors el model català d'acompanyament i d'atenció a les persones sense llar, així com una nova proposta de cartera de serveis per atendre aquest col·lectiu. I també tenim al Parlament de Catalunya una proposició de llei de mesures transitòries i urgents per fer front i erradicar el sensellarisme que està en fase de debat i discussió. I per parlar una mica de la situació actual, del marc conceptual del nou model i de la seva implementació, ho farem, en principi, doncs, esperem que amb tres experts que puguem resoldre la situació, com deia, de la Mari Carmen, en l'àmbit que ens permetran reflexionar des d'òptiques diferents, però totes elles complementàries. Per un cantó, comptem amb l'Albert Sales. Ell és investigador de l'Institut Metropoli i professor associat al Departament de Ciències Polítiques i Socials de la UPF i l'expert que ha dirigit la definició d'aquest nou model que parlàvem. També ens acompanya la Mari Carmen Martínez Esparcia, és treballadora social i referent de sensellarisme de l'equip d'habitatge i sensellarisme de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Bon dia. I, finalment, comptem amb la participació de la Teresa Bermúdez, directora del programa d'habitatge compartit a Sant Joan de Déu, Serveis Socials, Barcelona. Comencem el debat agraint doncs, la presència de les tres persones expertes i iniciant aquest diàleg amb l'Albert Sales, que li demanaríem, bon dia, Albert, que ens poguessis descriure els principals elements d'aquest marc conceptual que composa, no?, aquest nou model d'atenció al sensellarisme. Gràcies, Albert, quan vulguis. Doncs, primer de tot, moltes gràcies per la invitació. Ja sé que serà una càpsula supercurteta, però intentarem transmetre això, la feina que s'ha vingut fent en els últims mesos per generar una política supramunicipal, en aquest cas una política de país respecte al sensellarisme, que com bé sabeu, ha estat una qüestió que s'ha abordat bàsicament des de l'àmbit municipal. Llavors estem fent un pas per anar més enllà, també més enllà de que la política supramunicipal es converteixi únicament o sigui únicament una transferència de recursos, també ha de ser un espai d'unificació de criteris i d'unificació d'aproximacions en aquesta temàtica. Llavors, durant el 2022 vam estar intentant treballar en un model d'atenció que permetés a les àrees bàsiques de serveis socials i als municipis que abordaven aquest tema des d'una perspectiva molt, molt reactiva i molt basada en el que es veu al carrer, no? que poguessin començar a construir una política pública i no partissin des del full en blanc, d'alguna manera. Llavors, vam estar treballant amb experts de l'àmbit local i de les entitats del tercer sector per intentar tenir doncs unes petites guies que unifiquessin les aproximacions a la problemàtica del sensellarisme, que ens facilitessin algunes eines i que sentessin les bases de la coordinació entre administracions. Llavors, a grans trets, el que hem intentat és veure com podíem aterrar allò que es va treballar prèviament durant un procés d'elaboració d'una estratègia catalana que es va iniciar el 2016-2017, però que es va quedar aturada i amb un marc d'acció que va aprovar la Generalitat de Catalunya fa escassament un any i mig. Llavors, hem intentat aterrar en aquest model que es publicarà en breu. El model en si està acabat, falta la publicació perquè estigui a disposició dels referents de sensellarisme de les diferents àrees bàsiques i municipis. Llavors, el model aterra els principis sobre els quals es va treballar prèviament i, per tant, el que intenta és definir què és això de l'atenció centrada a la persona. N'hem parlat i ho havíem de dotar de contingut. Per tant, s'intenta explicar doncs, que l'atenció centrada a la persona és un eix fonamental de l'atenció al sensellarisme. Estem parlant de persones a les que atenem perquè tota la resta ha fallat i perquè, a més, hi ha una vulneració flagrant de part dels seus drets. Per tant, intentem treballar amb la persona al centre, respectant l'autonomia, intentant respectar al màxim la seva intimitat i capacitat de presa de decisions, garantint el continuum assistencial i intentant adequar el suport que reben, el suport social, a cada moment, no? A cada moment de, de,
del seu procés, que hem anomenat procés de recuperació. I després també desenvolupem el que són els principis d'equitat en la distribució dels recursos, dels recursos públics en el territori. Desenvolupem la perspectiva de gènere i la gestió de la diversitat. En lo concret, el que s'ha intentat dissenyar ha estat un procés de recuperació. Sabem que el fet de quedar-se sense llar no significa específicament acabar dormint al carrer de manera immediata, però sí un procés d'exclusió social que acaba derivant en situacions on s'acumulen moltes problemàtiques. I, per tant, més enllà de parlar o en lloc de parlar de pla de treball, hem parlat d'un pla de recuperació on la persona és la protagonista i on hem definit algunes fases que han d'orientar els suports socials que s'ofereixen des dels serveis socials i des de les entitats socials, no? Llavors, ens plantegem que hi ha una fase en la qual s'estableix contacte i vincle entre la persona que es troba en situació d'exclusió residencial greu o en situació de sensellarisme, que aquesta fase bàsicament és la que es realitza en aquests espais de primer contacte, és a dir, des de la perspectiva dels equips que treballen a l'espai públic o des d'aquells serveis que serveixen per cobrir les necessitats bàsiques de les persones que no tenen habitatge. Després, una fase d'acollida en la qual s'identifiquen les demandes i les persones entren en un circuit d'atenció i reben els primers suports en l'àmbit legal, administratiu i sanitari. Una tercera fase, que seria el cos central del que seria l'atenció social, on es defineix un pla de recuperació amb la persona i s'avalua de manera cíclica per tal de veure com anem avançant i on els suports que rep la persona van més enllà dels àmbits legal, administratiu i sanitari, comencem a treballar l'àmbit formatiu, l'àmbit econòmic o la recuperació econòmica o financera i l'estabilització emocional. I llavors parlem de la sortida. Quines són les opcions que hi ha de sortida dels serveis d'atenció a les persones sense llar i com la persona es revincula amb els serveis socials bàsics més generalistes i alhora com parlem d'aquest gran repte que és o com enfoquem aquest gran repte que és l'estabilització econòmica, habitacional i emocional de persones que han passat per una pèrdua d'habitatge o per un no tenir accés a l'habitatge durant períodes perllongats de temps. Un dels grans debats amb l'elaboració d'aquest model ha estat a quines categories d'exclusió residencial s'adreçava. Prioritàriament i per decisions polítiques s'adreça a les categories 1, 2, 3, a les categories ETOs sense sostre, d'estar al carrer o d'haver de fer ús de refugis nocturns i passar la resta del temps al carrer, i a les categories relacionades amb l'atenció directa a les persones sense sostre. Vol dir això que s'obliden les altres categories i les altres situacions d'exclusió residencial? En absolut, perquè intervenir sobre aquestes categories significa prevenir situacions i processos d'exclusió social més llargs. Llavors, a grans trets estaríem parlant d'això. Moltes gràcies, Albert. Seguirem aprofundint doncs, en aquests aspectes que comentaves. Ara demanaríem a la Teresa Bermúdez i a la Mari Carme Martínez. Mari Carme, no sé si al final la teva connexió és, en aquest sentit, és suficient com perquè puguem tenir la conversa. Bon dia, Mari Carme. Hola, bon dia. Bon dia. Em sentiu? Sí, et sentim, Mari Carme. Intentarem, doncs, jo crec que podrem fer. I bon dia, Teresa. Bon dia. Bon dia. Us faig aquesta pregunta conjuntament, demanaré que primer contesti la Teresa i després la Mari Carme, però tenint en compte la vostra expertesa en aquest àmbit, no? Des del vostre coneixement de l'atenció al sensellarisme i, en aquest cas, la Teresa, des d'una entitat social tan potent com Sant Joan de Déu, que fa molts anys que treballa doncs, amb aquesta línia, i la Mari Carme, des d'un ens local com és Santa Coloma, una ciutat, un municipi, evidentment, urbà. Quines creieu que són les vostres necessitats per implementar aquest nou model que ens ha fet a grans trets i ens ha explicat l'Albert d'un nou format doncs, d'atenció i d'un nou model d'atenció centrada en la persona que es trobava en la situació de sensellarisme? Teresa? Bon dia i moltes gràcies per convidar-me a aquesta sessió de l'escola d'estiu. Una mica abans d'entrar en què és el que necessitaríem, sí que bueno,
dir que crec que les entitats fa ja alguns anys que anem en línia amb aquest model que ens explicava l'Albert i que es recull en el marc d'acció d'abordatge del sensellarisme. Jo diria que des del 2015 hi ha hagut una evolució i un viratge d'un model que potser tenia un component més assistencialista, més tradicional del model d'escala on les persones havien de passar, no?, com per diferents recursos i anar complint objectius per anar a la següent etapa. I estem mirant cap a un model que posi en el centre la persona i que també posi en el centre l'habitatge com un dret bàsic i essencial de recuperació. Llavors, el nostre model, que compartim amb les entitats del tercer sector, vol inspirar-se en aquests principis del housing first, vol també centrar-se, no?, en la persona i, per tant, tot el que seria l'atenció centrada en la persona per potenciar la capacitat de decisió, de control, de participació d'ella, no?, d'una manera activa en el seu propi procés, que ens encaixa molt. També és molt important, estem intentant veure com garantim el contínuum assistencial, com comentava l'Albert, perquè això és molt bàsic perquè les persones no entrin en períodes buits o en trencaments del procés de recuperació. Alhora, també hem d'establir un model que ens permeti cooperar i no únicament coordinar-nos, no? Llavors, establir aliances i co-crear qualsevol model o estratègia conjuntament amb tots els actors i les persones ateses, no?, que són les participants dels nostres projectes. Per tant, com en primer lloc dic que aquest model encaixa molt amb la línia que les entitats volem portar a terme. Ara bé, què necessitem perquè un model com aquest el puguem estendre i podem donar un cos sòlid? Perquè aquí hi ha molts elements estructurals que ens van en contra quan volem implementar un model d'aquestes característiques. En primer lloc, crec que necessitem treballar més conjuntament, més en xarxa, més interdepartamentalment. I per posar un exemple, hem d'aplicar l'atenció integral social i sanitària, però també amb aspectes jurídics, amb el laboral, amb el de participació, comunitat, accés a drets. I aquí el sensellarisme no és només una cosa de serveis socials o una política d'habitatge, que sí que té molta importància, però hi ha altres que són actors també fonamentals. Un altre tema que necessitaria més és compartir algun tipus de base de dades. Actualment, cada ajuntament, cada entitat, tenim les nostres bases de dades i això no es comparteix. I això a vegades doncs genera problemes i dificultats per l'atenció. Un altre tema que també apuntava l'Albert és el tema de l'equitat, no? Ens trobem que depèn de la ciutat, l'accés a recursos, a serveis, els tipus d'ajudes que es donen o no, els criteris per l'empadronament sense domicili fix són diferents i, per tant, aplicar un model amb una desigualtat en els territoris també es fa molt complicat. Un punt que és essencial també per les entitats del tercer sector és que per portar a terme un model d'aquestes característiques necessitem estabilitat. Hem de passar d'un sistema de finançament per subvencions, on cada any no saps si tindràs els diners, no?, fins a meitat d'any per saber si continues amb el projecte i a 31 de desembre sempre tens aquesta espasa de Damocles. Necessitem estabilitzar el sistema de finançament de les entitats que treballem amb el sensellarisme, amb acreditacions, amb concertació, però aquest és un tema molt important si volem dotar un model de les ràtios adients, podem, no?, si volem afiançar el personal, garantir aquestes referències amb les persones i donar seguretat a les persones que acompanyem. Un punt també molt important és què passa amb les sortides, no? L'Albert deia, no?, que el model contempla diferents fases. Quan una persona ha estat un temps, el temps que necessiti en un habitatge transitori o més estable d'una entitat social i ja ha recuperat, ha fet el seu pla de recuperació, necessita poder accedir a un habitatge i aquí trobem una barrera insalvable, no? Sense habitatge de protecció oficial, sense habitatge assequible, al final les entitats i els recursos acaben sent un coll d'ampolla on les persones no poden sortir i això va en contra de la pròpia persona que retrocedeix en el seu propi procés i també de poder acompanyar a altres persones que ho necessiten. També un punt important és
que un model que s'emmarca des de la Generalitat en el marc d'abordatge per sensellarisme, no? També ho explicaves tu, Francesc, al principi, no? Com en aquest marc s'ha definit la fitxa 48, aquí les entitats han quedat en un segon pla i poden entrar a través de que els ajuntaments, no? Ens proposin gestionar serveis, però sí que considerem que aquest marc ha d'evolucionar cap a una estratègia on les entitats i els municipis puguem estar en un mateix nivell de competència o de reconeixement, perquè recordem que el tercer sector té un pes molt important en el volum de gestió de serveis i projectes d'atenció a persones sense llar. I, per tant, tota aquesta feina necessita un paraigües que ha de poder donar el marc d'acció, no? I, per tant, aquí el model no es pot fer només pensant en els municipis, sinó en tots els agents que realment estan portant una acció enfocada cap a l'erradicació del sensellarisme. Moltes gràcies. Un últim punt que té a veure també amb el tema de quins recursos estem proveint a les persones sense llar des de les entitats. Cal dir que el pes majoritari són habitatges privats del mercat de lloguer. I això li dona una inestabilitat molt forta a qualsevol programa que es vulgui orientar en la filosofia de Housing First. Llavors, un model que s'orienta cap aquí amb un recurs que és l'habitatge de lloguer, tal com està, no? La no regulació dels preus de lloguer, d'entrada també té una part molt feble que hem de poder tensar per realment donar una sortida estable com la que es presenta en el model i en la pròpia estratègia. Moltes gràcies, Teresa. Carme, creuem els dits perquè et puguem sentir bé i et demanem això, que dèiem en aquest cas des de l'Ajuntament de Santa Coloma i tu com a referent de sensellarisme, quines creieu que són les necessitats que teniu per poder implementar aquest nou model? Bon dia. En primer lloc, doncs, agrair, no, la invitació per part de la Diputació per poder tenir l'oportunitat, no, de poder explicar, doncs, la nostra experiència des de l'Ajuntament de Santa Coloma. Jo, en primer lloc, vull parlar no només del model, sinó el que significa tenir aquest model, no? En un primer moment, crec que dona pas a que hi hagi una major conscienciació, no? Per mi la conscienciació de que hi hagi, la conscienciació de que hi ha una realitat, no? Tant des dels poders públics com de la ciutadania, com dels professionals, penso que en un moment determinat, no? Bueno, des de temps ancestrals, el sensellarisme, no? Diguem, el vagabundo, no? Sempre ha estat aquí present, no? Penso que donarà consciència a... és una de les necessitats que hem vist, no? Que hi hagi consciència de que hi ha una realitat, de que no es normalitzi, que no és normal que hi hagi persones al carrer que tenen els seus drets i que, bé, doncs que aquesta conscienciació donarà peu també a noves estratègies per poder abordar aquest sensellarisme, no? D'una altra banda, també penso que hi ha la necessitat de la prevenció. És un altre concepte que des de l'administració local hem vist que, bueno, he vist que és important. Sempre pensem, no?, en una línia de treball, en una línia de recursos, en una línia de poder, doncs, no?, la causa afecta, però sí que... la prevenció, ho dic, no des del punt de vista de fer projectes concrets només, no? Sinó la prevenció des de l'anàlisi de les causes, no?, que provoca aquesta situació de sensellarisme, no? Tant és evident, no?, que des de les... Per mi la principal manera de prevenir, doncs, ve des de les polítiques socials i econòmiques, no? Els cicles econòmics provoquen aquestes situacions, o menys, no? Doncs sabem les causes que poden traçar, es poden traçar mecanismes polítics i socials i econòmics perquè les persones no es quedin sense vivenda, no?
Baixant ja al més concret i amb una realitat que tenim, no penso que hi ha la necessitat de facilitar la inclusió de projectes que siguin innovadors, no? Innovadors per provocar una transformació, innovadors comunitaris, no? Per poder garantir, doncs, els drets de les persones. No és que les persones que visquin al carrer tenen uns drets i la resta del món tinguin uns altres. No, no. Totes les persones, i aquest model així ho indica, totes les persones tenen, doncs, els mateixos drets, que no es tracta només de que sembla, no, com que aquestes persones que viuen que les persones que viuen al carrer, doncs, han de tractar-se de forma diferent, no? Hi ha un altre aspecte important que vull destacar, i és que per la nostra experiència aquí a l'Ajuntament, no hem d'oblidar que aproximadament el 85% de les persones que pernocten al carrer, doncs, estan vinculades a problemàtiques d'un altre àmbit, no? Com és el de la salut, addiccions, falta de feina. No és només el tema de la vivenda, que és veritablement que és és el més important, però sí que sempre hem de tenir en compte que dins del procés d'aquest model que parlava l'Albert, hem de tenir en compte tots aquests ítems que estan vinculats a la persona. I per això la necessitat imperant d'atendre a la persona des d'un punt de vista molt integral, d'acord? No integral només en què cada disciplina, no? Dins de la coordinació d'equips, no? No només integral, en què cada disciplina aporti la seva atenció dins de les seves competències i que, sinó que sigui integradora. Amb això vull dir aquesta necessitat de que sigui integradora. Vull dir donar les eines, no? A la persona, que nosaltres a través d'aquestes coordinacions puguem donar les eines a les persones perquè puguin ser autònomes. No es tracta només d'integrar les nostres disciplines, la nostra experiència, la nostra sapiència, vull dir, sinó que això serveixi per integrar a la persona, a la societat, sempre que vulgui, evidentment, no? Moltes gràcies, Carme. Digues. No, anava a dir, anem amb el temps ja amb aquest tema una només mica... Només una altra cosa que sí, digues, que m'enrotllo. Una altra necessitat que veig és l'accessibilitat. L'accessibilitat als recursos. L'accessibilitat als recursos i per garantir els drets que tenen les persones, no? O sigui, per accedir a l'INS hi ha problemes, per accedir a salut hi ha problemes, per l'accessibilitat ha de ser molt més flexible, no? I una altra necessitat és la necessitat de continuïtat. La necessitat de continuïtat de quan comenci el procés es pugui acabar. Bé, ho deixo aquí. Moltes gràcies, Carme. Tenim oportunitat de continuar aprofundint. Ara torno a l'Albert en aquest sentit i li demano que en aquesta primera explicació que ens feia, presentació una mica dels grans trets del nou model, ens parlava, doncs, de les diferents fases, no?, en aquest sentit, d'aquestes quatre fases del que composen el nou model. I la meva pregunta és, entenc que per poder implementar aquest model també hem de poder transformar la cartera de serveis actual que tenim, no?, d'atenció sensellarisme. I aquest era una mica la pregunta i el tema també, doncs, complex que us demanem sempre, no?, a tots els ponents que intenteu respondre, doncs, amb uns minuts limitats, no?, al voltant d'uns 5 minuts. Albert, quin tindria que ser la proposta, doncs, a grans trets d'una nova cartera de serveis per poder donar resposta en aquest model? Quina transformació tindria que haver? A veure, d'entrada, dues consideracions, perquè també escoltant a les ponents anteriors m'han vingut al cap. Estem parlant d'un model d'atenció i una proposta de cartera de serveis que el que ve a fer és intentar generar eines per enfrontar-nos
a les mancances de molts altres sistemes de protecció i a la falta de polítiques preventives. O sigui, això vagi per davant. Aquí estem organitzant la reacció a un problema que té les seves causes profundes fora de l'àmbit d'intervenció dels serveis socials. Llavors, això vagi per davant també per posar una mica de realisme. I l'altra qüestió, l'altra consideració inicial és que estem treballant en una cartera de serveis en l'àmbit del sensellarisme. Bueno, estem treballant en una cartera de serveis que està ancorada al 2010-2011 i en l'àmbit del sensellarisme pràcticament no reflecteix en absolut les necessitats ni tan sols els serveis que han posat en marxa els ens locals en els últims 20 anys. Per tant, sortim o tenim un punt de partida amb un dèficit de capacitat de reacció a totes aquestes problemàtiques. De l'elaboració del model se'n deriva una proposta de modificació, una proposta d'ampliació de cartera de serveis on plantegem que hi hagin tres grans blocs de serveis de resposta o d'abordatge al sensellarisme. Per una banda, els serveis que faciliten cobertura de necessitats, primer contacte i vincle. Serveis adreçats a fer la vida més fàcil, per dir-ho d'alguna manera, a qui es troba en situació de carrer o a qui es troba en situació de carrer combinat amb allotjament temporal. Llavors, en aquest sentit, què ens trobem que existeix ara? Hi ha centres oberts, hi ha dispositius de provisió d'aliments, hi ha serveis d'higiene, hi ha allotjaments i refugis d'emergència i hi ha serveis d'allotjament nocturn que només operen durant la nit. Cap on hauria de bascular aquest tipus de serveis? El que proposava més que hi hagués una gran categoria de serveis d'acolliment diurn i de garantia de necessitats. No fer que les persones que es troben en situació de carrer hagin de circular per d'un municipi a l'altre o per tota una àrea bàsica o en municipis grans d'una banda a l'altra del municipi per cobrir necessitats que poden estar cobertes en un mateix lloc. Per tant, imaginar-nos com ampliem o com en l'horitzó ens podríem plantejar disposar d'uns centres oberts en els que les persones, a més, hi tinguessin inclòs l'accés a l'alimentació, l'accés a la higiene o l'accés a altres drets bàsics que habitualment oblidem, com la connectivitat a internet o la recàrrega de dispositius electrònics, per exemple. Pel que fa al que seria l'allotjament i el refugi d'emergència, entenem que hi haurà alguns moments en els que s'hauran de posar en marxa refugis d'emergència. Ho fem quan fa molt de fred, ho fem quan fa molta calor. Doncs el que hem d'intentar és definir quines característiques s'han de tenir i anar una miqueta més enllà del que existeix actualment, no? El segon gran bloc seria el de serveis que realitzen acompanyament a persones que no tenen domicili. Ara mateix tenim que alguns municipis molt poquets tenen com centres de serveis especialitzats per a persones sense domicili. I també tenim els serveis d'intervenció social a l'espai públic. Què caracteritza aquests serveis? Que fan aflorar una demanda de suport social de persones que al no estar al domicili, al no anar als centres de serveis socials tampoc, o no tenir una relació directa amb els centres de serveis socials, estan amb una demanda de suport social ocult, no? Llavors, el que caracteritza els equips, sobretot els d'intervenció social a l'espai públic, és que fan aflorar una demanda que si no la vas a buscar és com si no existís, no? Llavors, d'alguna manera, això no existeix en l'actual cartera de serveis, existeix en alguns municipis i s'hauria de reconèixer. Hi ha professionals dels serveis socials que estan fent aflorar demanda, no estan treballant des de l'àmbit de l'oficina i reaccionant a la demanda de la ciutadania. Llavors, en aquest sentit, aquí tindríem un altre front per obrir cartera, no? I finalment, i el bloc més gran, serien els serveis que faciliten acompanyament i la combinen amb una solució habitacional. I aquí ens hem de plantejar si podem anar transitant cap a uns centres residencials on es respecti al màxim l'autonomia i la intimitat de les persones. És a dir, volem tenir o necessitem tenir centres residencials? Per descomptat, crec que en la realitat actual sí, però aquests centres residencials no ens els hem d'imaginar com els centres clàssics o els albergs, sinó que hem d'apostar per un model més d'hotel, pràcticament d'hotel social, on la gent tingui la seva pròpia habitació. I a partir d'aquí tindríem l'altre gran bloc, que seria el dels programes que contemplen també accés a l'habitatge, ja sigui de manera temporal i compartit, estratègies housing-led, és a dir, accedir directament del carrer a un habitatge compartit de manera temporal, a un habitatge individual de manera temporal i transitòria, amb l'objectiu de finalment assolir una autonomia total, o ja sigui el model housing first, que es basa en l'accés a un habitatge individual que, a més, té una temporalitat
indefinida, no? Llavors, d'alguna manera, el que la cartera de serveis socials hauria de reflectir o hauria de recollir és l'existència dels equips que prestaran els serveis. Per què? Perquè la part de l'habitatge no és una política de serveis socials, és una política d'habitatge que ha d'anar coordinada amb els serveis socials. I crec que aquí el paper fonamental és que el paper fonamental de la cartera de serveis és garantir que hi hagi uns equips professionals reconeguts per realitzar aquestes intervencions i aquests acompanyaments. Però després això ha d'estar compensat amb una política d'habitatge on hi hagi una reserva d'habitatge social per satisfer les necessitats dels programes d'atenció a persones sense llar. Moltes gràcies, Albert. Carme, escoltant doncs a l'Albert i la proposta, diguéssim, en aquest sentit que hi ha de nova cartera de serveis, tenint en compte doncs un ajuntament com Santa Coloma i tu com a referent també doncs del que deia abans també, no? del programa doncs de la fitxa 48 del contracte programa, a Santa Coloma com valores tu els actuals recursos que teniu per atendre doncs el que serien categoria ETOS 1, 2, 3, per exemple? Creus que estan doncs ja encaminats cap a aquesta nova línia que comentava l'Albert? Són prou flexibles? Són prou adaptats per donar resposta a aquestes diferents tipologies? O hi ha un camí encara per recórrer per la seva transformació? Perdona, el micròfon, Carme. Tens el micròfon has d'obrir el micròfon. Ara? Ara. Sí, d'acord. Disculpeu. Explicaré una mica perquè es pugui entendre, no? Com ho tenim aquí estructurat, no? Com a experiència a Santa Coloma de Gramenet. Nosaltres els serveis socials els tenim descentralitzats per districtes, però sí que hem creat un equip d'habitatge i sensellarisme, d'acord? Aquest equip d'habitatge i sensellarisme dona resposta en coordinació amb els equips bàsics d'atenció primària a la problemàtica tant d'habitatge com de sensellarisme, en aquest cas, que a l'ETOS 1, 2 i 3. No? Tenim també els recursos que establec... Bueno, per mi jo sí que valoro que són flexibles, perquè tenim des de menjador social, tenim un equip de mediació que treballa a les tardes, nits, on són ells mateixos els que fan les deteccions i creen aquesta vinculació que molt bé l'Albert parlava abans. Això és un gran què, perquè l'equip de mediació que treballa al carrer i que fa les deteccions també treballa amb els veïns, no? I en conflictes veïnals, no? Al qual es detecten moltíssimes més coses, no? Tenim un equip que també està a l'Ajuntament de Santa Coloma, un equip que tracta el tema de les addiccions, en el que també doncs surt al carrer, no? Parlant així, i que tenim coordinació plena. Treballem també amb una empresa pública que es diu Grame Impuls, en la qual treballem tots els temes d'inserció laboral. Tenim un equip també d'assessorament jurídic, l'assessorament jurídic de forma gratuïta. I bé, a part de tot això, cada recurs que tenim a Santa Coloma en relació al sensellarisme s'ha treballat i s'ha començat a treballar. En cada recurs hi ha un referent, per exemple, perquè em pugueu entendre. Jo tinc a cada recurs un referent on puc parlo amb ell i ens coordinem i es traça una línia d'actuació, d'acord? El tema de l'empadronament és molt important. També tenim una accessibilitat i n'hi ha flexibilitat. Sí que és veritat que, bueno, emparant a la llei, doncs, l'empadronament es pot... Una vegada que hi ha vinculació amb aquesta persona i la coneixem, sí que hi ha flexibilitat i facilitat perquè es pugui empadronar i així començar tot amb un traçat, no?, d'intervenció cap a la persona. D'altra banda, tenim
no? com a totes les poblacions, no? I altres departaments, i altres departaments, la salut, d'acord, la coordinació amb el Departament de Sanitat és molt flexible, però sí que hi ha dificultats, per exemple, doncs, amb salut mental, d'acord? La flexibilitat i l'accessibilitat al Departament de Salut, doncs, a vegades dificulta, tal i com he vist, com he dit abans, el sensellarisme no és només, no, que no tens vivenda, que és el més important, però moltes vegades va associat a altres problemàtiques, no? I llavors, doncs, doncs l'accessibilitat que hem de tenir als altres departaments, doncs, hauria de ser més flexible, d'acord? Vull donar menció especial, per exemple, a l'equip de mediació que tenim treballant al carrer, perquè veritablement són els que detecten, els que creen vincul, els que donen la confiança perquè puguin aquestes persones entre jo mateixa, no? Vaig i faig acompanyaments en el perquè, bueno, doncs perquè les persones es puguin vincular dins del sistema, d'acord? Tenim aquí un projecte també que dona cobertura que és un projecte que tenim de les taquilles, no? Hi ha un projecte en el que la persona que està al carrer pot accedir prèviament, no? Ajustant, prèviament, doncs, coneixent aquesta persona, pot accedir a deixar les seves coses en unes taquilles que les tenim ubicades en una pensió que hi ha aquí a Santa Coloma i que dona cobertura també a poder crear aquesta vinculació de la que parlàvem, no? Assigna un compromís i ells són lliures, tenen una clau per poder deixar les seves coses, no? Abans de que puguin entrar en algun recurs habitacional. Ens coordinem també amb... Ja que, sí? Sí, Carme, tindries 30 segons ja sobre... Ens coordinem també amb un altre departament que també és de l'Ajuntament de Santa Coloma, que és Grame Park. Grame Park tenim accessibilitat totalment flexible per poder... És un recurs que nosaltres doncs, tenim dia a dia amb el tema de l'habitatge. Ens coordinem per el tema del lloguer social, per exemple, i és un recurs que nosaltres doncs, bé, utilitzem. No només que ens coordinem, sinó que creiem que això podria, bueno, que això dona una atenció més integral a la persona. Bé, ho deixo aquí per després poder seguir avançant. Gràcies. Gràcies, Carme. Teresa, des de la vostra entitat, a l'inici també ho comentàvem, no? De dir que doncs, hi ha hagut els darrers anys un increment també doncs, de dones, no? que es troben en una situació de sensellarisme. Vosaltres, des de la vostra sensibilitat com a entitat, teniu algun programa específic per treballar les situacions de sensellarisme des de la vessant de gènere? Si és així, com ateneu una mica aquestes necessitats especials que poden tenir les dones en aquesta situació? Gràcies. Sí, Francesc, vaig a compartir un moment pantalla. Perquè, bueno, ara l'explicaré... Ho veieu? Sí, sí. Perfecte. Doncs, des de Sant Joan de Déu Serveis Socials tenim un programa des de fa... Ara farà 3 anys, específic en l'atenció a la dona. Com tu has dit, és veritat que en les categories 1, 2, 3 el nombre de dones és menor, no? Quan es fan els recomptes al carrer o en els recomptes d'equipament sempre surt un número més gran d'homes. Sabem que hi ha un sensellarisme femení ocult en les categories 3 i 4
ETOS, que és l'habitatge insegur inadequat, però aquí també desconeixem, no, els volums i les xifres. No obstant això, el que sí que estem veient és que en les categories, no, 1-2, sí que anem detectant més dones en situació de carrer o en persones que arriben a allotjaments. Llavors, sí que volia, abans d'entrar, explicar-vos 2 minuts al nostre programa de dona, sí que fer una referència a la relació que estem veient en les dones que arriben als nostres serveis o que provenen del carrer, tot el tema de les violències, perquè crec que és un tema que s'ha de tenir molt en consideració. He recollit 4 dades per emmarcar-ho. Veiem que a la darrera diagnosi de les XAPS del 2015, que tenia una mirada molt de perspectiva de gènere, el 24,2% de les dones havien patit agressió sexual i un 40,5% altres tipus d'agressió, això en la diagnosi que recull només aquelles categories ETOS. Per exemple, a Sant Joan de Déu Serveis Socials, durant l'any passat vam atendre 900 persones i un 25% eren dones, quan això, si retrocedim 5 anys a la nostra entitat, segurament no haurien arribat a un 5%. Per tant, el que sí que veiem és aquest creixement de la dona en aquest tipus de serveis. I de les dones que vam atendre a Sant Joan de Déu Serveis Socials l'any passat, el 22% eren víctimes de violència masclista reconeguda, però podríem dir que quasi el 80% o el 90% han estat víctimes de violències al carrer, en habitacions, en altres espais insegurs, tot i que sovint o no es denuncia o aquesta violència no es reconeix i, per tant, no hi ha una acreditació de ser víctima de violència. Això també concorda amb altres entitats del sector, per exemple, l'associació ASIS, que també té un programa específic en dona, també recull unes dades similars, no? Veiem que el 68% de les dones que ells van atendre reflectien que el 57% havia patit violència sexual i el 71% violència física. No em detindré amb això, però sí que veiem important relacionar-ho amb un estudi que es va fer el 2016 amb diferents investigadors i investigadores, on es parla amb una mostra, crec que eren unes 140 dones, en els successos vitals estressants que havien passat aquestes dones que havien arribat a carrer. Ja veiem com en la infància tot el tema de la violència és molt significatiu. Aquí veiem un 31%, no?, que havia patit abús sexual en la infància i adolescència, i si mirem al llarg de la vida, en les últimes ítems veiem la violència física un 52%, agressió sexual 32% i violència per part de la parella un 56%. Per tant, jo crec que aquí hem de tenir una mirada específica quan arriba una dona del carrer a qualsevol equipament o qualsevol equip d'atenció, tot el tema de l'acompanyament en les violències, perquè veiem que és un nombre molt elevat i no sempre o minoritàriament estan vinculades a serveis especialitzats de violència, perquè no hi ha un reconeixement o no hi ha una denúncia prèvia d'aquesta violència. I, per tant, des dels equipaments de sensellarisme, que no som especialistes ni experts en temes de violència, hem de començar a detectar-ho i també a vincular-ho a la xarxa especialitzada. Llavors, amb tot això, des de fa 2-3 anys, estem intentant crear un ecosistema de protecció a les dones en situació de sensellar a l'entitat, i en aquests moments tenim un centre residencial d'inclusió, que es diu La Llavor, que té 40 places, que és un règim residencial de 24 hores, amb una discriminació positiva a dones que han patit violències i en una situació d'alta vulnerabilitat. I també uns habitatges externs dintre del mateix recinte on tenim el centre, que hi ha 6 places. També hem generat, a partir de principis d'any, una xarxa d'habitatges a Barcelona dirigit a dones joves en diferents pisos distribuïts per la ciutat. I actualment tenim 10 places amb la voluntat d'anar creixent. I des del 2019 i 2021 hem creat respectivament 2 programes amb atenció específica a dones amb infants a càrrec, a famílies monomarentals, el programa Ínsula i el programa Vesta, que acullen en aquests moments a 16-17 famílies, que junt amb els menors són unes 60 persones ateses
en aquests programes enfocats a la dona en situació de sensellarisme i en fills a càrrec. I estem generant un nou espai, que estem buscant també finançament i aliances, que li volem dir Espai Calella, i volem fer un recurs residencial dirigit a dones, però majors de 55 anys, amb dificultats d'inserció per problemes de salut o ingressos mínims, amb 18 places, perquè sí que veiem que és un grup de dones que entra en els albergs o en els centres residencials i que difícilment, no, per la seva situació de salut i social, podran tenir un sou, no, en el mercat laboral, o podran augmentar ingressos, per la seva situació de salut necessiten un tipus d'allotjament més estables. Diríem que aquests recursos configurarien aquest programa d'atenció a la dona, que comparteixen uns mateixos objectius, no, amb un model que estem generant amb perspectiva de gènere i amb mirada interseccional, perquè sí que volem ressaltar i tenir en compte tots aquells elements que provoquen desigualtat en les dones, com potser ja el fet de ser dona, el fet de ser víctima de violència, el fet de tenir una discapacitat, etc. I aquí el programa contempla un objectiu molt bàsic, que és millorar les condicions de vida d'aquestes dones, oferir habitatge estable, sí que els estem fent tant els de famílies com els de dones, especialment les de majors de 55 anys, a llarg recorregut, a llarg termini, perquè necessiten tenir temps i la seguretat de que podran fer un procés de recuperació i, per tant, oferim aquesta estabilitat perquè les persones puguin recuperar el seu projecte vital, personal o familiar. I ho fem amb el model, una mica amb els principis de l'entitat, que són aplicant els principis del housing first. Fem la separació contractual, oferim un habitatge a través d'una fundació, que és la Fundació Mambré, que facilita un contracte de lloguer, i nosaltres fem un contracte d'acompanyament. D'aquesta manera fem aquesta separació. També ho fem molt integrat en la comunitat, amb el model assistiu comunitari i amb una supervisió de casos, perquè tenim una mirada també específica en el que necessita aquella dona i aquella família, i poder activar tots els suports que la família necessita en qualsevol de les dimensions de la seva vida. I aquest seria una mica el recull del programa. Moltes gràcies, Teresa. Ara faria una pregunta coral, us faria una pregunta, doncs, amb els tres ponents, i demano, doncs, en aquest sentit, que si es pot concretar, doncs, la resposta al voltant d'uns 3 minuts per cada un de vosaltres. Hem parlat al principi també que hi ha un element, no, que hem de veure, doncs, finalment com acaba, diguéssim, en aquest sentit, bueno, confeccionant-se, no, a nivell normatiu, i també quin impacte té, que és aquesta futura llei sobre mesures transitòries i urgents per erradicar el sensellarisme, que en principi, doncs, esperem que abans de finalitzar, doncs, l'any 23 poguessi estar aprovada pel Parlament. Al vostre parer, quin impacte pot tenir en els equips professionals, tant si coincideix el desplegament la posta en marxa de la llei com el desplegament del nou model, no? Si realment poden ser dos motors prou potents per transformar la realitat actual. Albert, i després la Carme i després la Teresa. Albert, quan vulguis. Veiem, la llei, el que, o la proposta de llei, el que ve a posar sobre la taula és la necessitat de tenir una equitat territorial, de gaudir d'una equitat territorial i de garantir el dret a l'allotjament, el dret a l'allotjament temporal, a que ningú estigui al carrer. En aquest sentit, el que ha aconseguit aquesta llei és que se'n parli al Parlament, la qual cosa ja és un gran avenç, perquè fins ara el sensellarisme era una qüestió de política municipal, perquè s'identificava amb una situació que es dona a l'espai públic. I la regulació de l'espai públic, el com abordem les problemàtiques d'espai públic, es deixaven en mans o de la policia local o dels serveis socials en els casos d'alta complexitat social i d'exclusió, no? Per tant, que fem el pas d'anar més enllà i de plantejar aquests debats al Parlament, per mi, d'entrada, és positiu. Ara bé, plantejar que abordant la situació de les categories ETOS 1 i 2 o ETOS 1, 2, 3 a través del reconeixement del dret a l'allotjament erradicarem el sensellarisme, per mi és un dels punts febles. És a dir, no s'erradica el sensellarisme sense una perspectiva de transformació social i de prevenció primària i secundària. És a dir,
no erradicarem el sensellarisme traient a les persones del carrer, erradicarem el sensellarisme evitant que se'n quedin més al carrer. I, per tant, tancant l'aixeta o intentant aturar la maquinària de producció de l'exclusió social. Per tant, jo d'entrada crec que reconèixer el dret a l'allotjament pot tenir una part positiva, d'entrada posar la problemàtica al debat, però també té alguns punts crítics. És a dir, si a partir de l'aprovació de la llei tots els municipis de més de 20.000 habitants han de disposar de recursos, està clar que s'ha de bastir una política supramunicipal, que de fet és això que s'està intentant fer en paral·lel i que veurem fins on arriba i veurem quina és la dotació de recursos. Per tant, la llei pot ser un mecanisme per forçar que aquests recursos existeixin. En aquest aspecte és positiu. Per l'altra banda, jo si jo obro el focus i veig on està reconegut internacionalment el dret a l'allotjament, veig una casuística molt diversa i, per tant, hauríem d'obrir el debat també en quin model ens fixem. Perquè des de l'any 1984 la ciutat de Nova York té reconegut el dret a l'allotjament a partir d'una sentència plantejada pel cas d'una persona que estava al carrer i que deia que va ser una sentència molt polèmica, que va reconèixer el dret a l'allotjament. El que s'ha desenvolupat a la ciutat de Nova York és un sistema d'albergs on hi ha gent que porta vivint en la mateixa llitera 13, 14, 15 anys. Llavors, solucionem, erradiquem el sensellarisme? No, perquè a més aquests albergs estan desbordats i ara mateix estan amb xifres rècords, 100.000 persones dormint en albergs. Però tenim un altre model alternatiu. En el cas d'Escòcia, el dret a l'allotjament també està reconegut i aquest dret a l'allotjament s'articula amb moltes d'altres polítiques, polítiques preventives, polítiques d'habitatge, polítiques de reconeixement de drets del conjunt de la ciutadania, no només de les persones que estan al carrer. Llavors, potser és un primer pas, és positiu que se'n parli, però crec que hem de sofisticar el debat i no són temps per debats sofisticats, malauradament. Llavors, estem en una posició una mica complicada. Moltes gràcies, Albert. Carme? El micròfon, Carme. Jo dels equips bàsics, no? d'una administració local, el que penso que pot, el paper que pot tenir la llei primer, no? és l'obligatorietat, no? dels municipis, també a lo millor, doncs, bueno, ja ho veurem, no? d'alguns recursos. No? També penso que aquesta llei donarà pas a que hi hagi una major sensibilització sobre aquest tema i, com abans he dit, la conscienciació i la necessitat de que hi hagi una manera, una metodologia i un model, no? d'atenció cap a les persones que viuen al carrer. També penso que aquesta llei podrà donar l'oportunitat bueno, pensant des de la base, no? des dels serveis socials i que estem al carrer, pot donar l'oportunitat, no només una sensibilització als serveis socials sobre aquest tema, sinó a altres disciplines, no? que hem de tenir i que hem d'estar vinculats amb elles. No? També penso que pot donar l'oportunitat a aquesta llei, no? a donar una transformació en positiu sobre la creació, no? d'equips per poder no erradicar, perquè penso igual que l'Albert, serà molt difícil, no? L'erradicació, aquesta paraula és molt forta, però sí que crec que la creació, no, de nous equips per una atenció, o sigui, estarem com forçats, no, a establir comissions per poder treballar de forma i per atendre de forma integral i, com he dit abans, facilitar i donar les herramientes perquè sigui integradora cap a la persona. No? El treball comunitari penso que sí, que seria
penso que ens forçarà d'alguna manera a ser més creatius, no? I amb un canvi també de metodologies molt més participativa i que, bé, doncs, que el treball que treballa en xarxa sigui no només una coordinació simple, sinó que hi hagi una efectivitat i amb uns objectius clars, sobretot que hi hagi la consciència, no? I de treballar amb un objectiu comú, no? Des de tots els departaments que tenen implicació per poder garantir els drets d'aquestes persones. Gràcies, Carme. Teresa? Sí, bueno, també comentar que crec que tant que la llei com el marc d'abordatge del sensellarisme o una estratègia més integral són totalment compatibles entre elles. Sí que és veritat que per mi la llei el que ha volgut és provocar un canvi. Portem molts anys amb models, estratègies, iniciatives que no arriben enlloc perquè van per la voluntat, per la possibilitat de recursos, pels canvis de govern, per mil variables, factors externs que les han aturat. I crec que la llei, si és cert que només va, no, a unes categories concretes de la classificació de tot, no és una llei d'habitatge, no és una llei que resoldrà tot el sensellarisme, però vol provocar un canvi i posar sobre la taula el que seria l'accés a un dret, que jo crec que m'aturo en el dret, no? En l'espai residencial digne, no? Que és una mica la pedra angular d'aquesta llei, tot i que parla de lleis també, doncs, de reconèixer el dret a l'alimentació, a un amor digne i a un enterrament, a consigna, no? A dret a l'accés a la salut, als serveis especialitzats, però diríem que l'espai residencial digne és aquesta pedra angular, que seria la possibilitat de que qualsevol persona ho pogués demanar davant d'un tribunal, no? I crec que per nosaltres això és un pas important, si després tenim la capacitat de no quedar-nos com ha passat als Estats Units, no? Però d'entrada, per mi, això crec que és, ens situa en un altre escenari, si més no, a les administracions i a tots els agents. Després, crec que també la llei ordena aquesta relació, cooperació entre les administracions, les entitats, el govern de la Generalitat, no? Bueno, crec que pot ajudar a endreçar totes aquestes xarxes de relacions i de cooperació que a vegades es viuen com a competició, no? Llavors, crec que pot ajudar en aquest marc de treball conjunt. També hi ha un altre aspecte de la llei que ens pot ajudar i és que té una previsió específica de donar resposta a situacions de sensellarisme complex. I això crec que en aquests moments hi ha un buit, no? Perquè hi ha persones, per exemple, per posar un exemple a l'article 21, no? Que surten d'alta d'un hospital i acaben al carrer perquè no hi ha un protocol o una coordinació, no? en aquest àmbit. Llavors, bueno, la llei també, per exemple, recull això, com també impulsa, no, de polítiques preventives, regula quin és el pressupost que ha de tenir aquesta llei per poder començar a abordar tot aquest tema, no? Es posa una xifra, no? El primer any parla de 50 milions, després ho eleva a 75, no? Recordem que el marc d'abordatge parteix de 12 milions, tenim ajuntaments, no? Com el de Barcelona, que posa 70 milions, de Girona 2 milions. Bueno, jo crec que tot això cal posar-lo sobre la taula, dimensionar-lo i poder posar el pressupost inicial que cal, no? Llavors, aquí demana un esforç a l'administració, en aquest cas a la Generalitat, de posar un pressupost a l'alçada de les necessitats. I hi ha un altre element també que és l'equitat territorial. El fet de que la llei també obligui, no, a realitzar recomptes a tots els municipis. Recordem que encara no tots els municipis fan recomptes, no? Ho fan molts, però no tots. I, per tant, és un bàsic per poder articular polítiques. Recorda una obligació ja preexistent, però crec que la posa sobre la taula, el tema de l'empadronament sense domicili fix, no? Per exemple. Bueno, jo crec, i una altra part molt important, i acabo, que recull la llei, és que otorga el dret a les persones a ser representades per entitats socials acreditades. I crec que això també és un punt que dona molt valor per poder fer aquesta representació davant de les administracions, entre altres coses que també la llei recull, però aquestes serien com les més importants per nosaltres. Mm-hmm.
Moltes gràcies, Teresa. Per acabar ja, anem una mica sobre, per sobre del temps previst. Per tant, us vaig demanar encara un sobreesforç i allò, algo més difícil, perquè aquesta darrera pregunta que us volia fer, o darrera intervenció, que també doncs, estava pensat en el sentit doncs, que tinguéssiu 3 minuts, us demanaré que com fan els polítics quan acaben doncs, allò un debat, intenteu resumir, doncs, no us direm una paraula, però sí una frase, el que us demano. No? Intentem, doncs, amb una frase, pugueu expressar quin seria una mica el vostre desig, pensant doncs, en la vostra visió a 5 anys vista, per exemple, doncs, de com creieu que hauria de ser la situació del sensellarisme a Catalunya. I aquí us demanaria, com us deia, que intenteu, doncs, amb una frase, resumir aquest desig, aquesta visió a 5 anys vista. Teresa, si vols començar tu mateix. Vale, faré 4 titulars. El primer, dic de, com de la següent, no? Que s'aprovi la llei. Per nosaltres és molt important que aquesta llei s'aprovi en aquest any. No? Aquest seria com el primer desig, perquè crec que això impactaria en reduir el sensellarisme que tenim a carrer en aquests moments. L'altre titular és que el marc d'acció passi a ser una estratègia més global, que englobi, no? Com deia al principi, tota aquella acció que ja s'està fent i s'està projectant, que s'aprovi aquesta cartera nova de serveis, que inclogui, no, els habitatges transitoris i permanents com un servei amb una concertació i amb una estabilització de pressupost. I després l'última, que seria com també un somni, jo crec que s'hauria de crear una conselleria d'habitatge i sensellarisme a la Generalitat, perquè és un tema que és cabdal, no, que preocupa molt a la societat, evidentment a les entitats, però crec que és un tema que preocupa la ciutadania en general i que caldria posar-lo un lloc rellevant on toca en el govern. Perfecte. Gràcies, Teresa, per aquest resum. Carme, la teva visió, el teu desig. Sí, res. 4 titulars també. 2 coincideixen amb la Teresa, perquè és l'aprovació de la llei i sobretot doncs, també a posterior a l'aprovació de la cartera de serveis. Això facilitaria molt, però des de l'administració local i des del treball, des de bàsics, per mi el més important és el treball en xarxa, perquè això facilita als professionals a poder la coordinació, no? que parlàvem abans, a part de que hi hagi espais, no? I la creació de comissions de comissions que puguem parlar dels casos de forma integral. I jo crec que amb l'aprovació de la llei doncs, hi haurà un cap endavant i que la transformació serà en positiu i que, bé, com ha dit al començament, una de les coses més importants és que hi hagi aquesta sensibilització sobre aquest tema. Gràcies. Gràcies, Carme. Albert, el teu titular? Doncs no sé, però igual discrepo una miqueta. Per mi, m'encantaria que no estiguéssim parlant de polítiques per persones sense llar. O sigui, si posats a expressar desitjos, jo vull parlar de polítiques d'habitatge, vull parlar de polítiques migratòries i que entenguéssim que si hi ha persones que dormen al carrer o que estan sense llar és precisament per la fallida de totes aquestes polítiques i que els serveis socials es puguin dedicar al que s'han de dedicar, que és acompanyar les persones en processos de crítics a les seves vides durant un temps limitat. I, per tant, m'agradaria un canvi de paradigma important en el que és l'atenció a les persones sense llar. No hauria d'existir una atenció a les persones sense llar. Haurien d'existir polítiques d'habitatge i polítiques migratòries. La realitat, el que m'agradaria és que si fóssim capaços de posar en marxa una política de país, una política supramunicipal potent, que millorés la coordinació i que reconeguessin drets. D'entrada, el dret a l'empadronament, el reconeixement a les persones sense domicili com a part de la nostra societat i no com a ciutadans de tercera o de quarta categoria i que els serveis socials poguessin treballar amb més dotació de recursos i amb una molt millor coordinació. Moltes gràcies, Albert. Moltes gràcies als 3 ponents, a Albert, a la Teresa i a la Mari Carme per les seves interessants aportacions. Molt breument, han sortit molts temes. Jo crec que s'ha fet un
una presentació, doncs, en aquest sentit de tant les coses, doncs, que ens poden aportar aspectes positius amb aquesta nova proposta de model com els reptes que tenim i també, doncs, les amenaces que hi ha existents. S'ha parlat, doncs, també que aquest nou model va cap a una política, per primera vegada, parlar d'una política de país pel que fa, doncs, al sensellarisme i no deixar-ho només en el pes, diguéssim, del que com ha sigut fins ara del món local, que té que anar més enllà d'una transferència pura de recursos i hem de parlar d'una línia de treball conjunta i unificada sota un nou model, que aquest nou model té una sèrie de principis, evidentment, amb l'atenció centrada a la persona, amb l'equitat en la distribució dels recursos, amb la perspectiva de gènere i amb l'atenció a la diversitat i també assegurar, doncs, el contínuum assistencial. Això s'hi han referit els tres ponents. Un model, doncs, en diferents fases, no? Que finalment el que cerca és un pla de recuperació, però que primer estableix un vincle, que primer també cobreix, doncs, una atenció bàsica per poder passar a una tercera fase d'atenció social on es pugui definir conjuntament amb la persona, no? Aquest pla de recuperació i una sortida com a últim punt de fase del model. S'ha parlat de com ha de ser aquesta cartera de serveis, com s'ha d'adaptar aquesta nova cartera de serveis per poder donar resposta, doncs, amb aquest model. També, doncs, el fet, doncs, de passar d'un model més tradicional d'escala, no? Molt seqüencial, com moltes vegades la gent es perd, a un model que posi al centre la persona i l'habitatge com a element bàsic en la recuperació, no? Potenciar el treball transversal i intersectorial per donar una resposta holística en aquest fenomen tan polièdric que comentàvem. I també, doncs, la importància per part de tots els actors, no? Polítics, tècnics, socials, que hi ha la conscienciació que hi ha una realitat que s'ha d'abordar des dels drets, des de la vessant dels drets, no? També la necessitat de treballar des de la prevenció i de deixar únicament l'actuació més reactiva que s'ha portat fins ara, i això, doncs, és atacar també una mica les causes, tant en polítiques socials i econòmiques. I també, doncs, aquella visió, aquell focus que hem fet també amb el tema de gènere, no? Com la majoria de dones que es troben sense llar hem vist que pateixen violències i que, per tant, aquest és un element que s'ha de tenir molt en compte a l'hora de preparar i a l'hora d'acompanyar amb aquestes dones. Ara obrim un breu torn de preguntes que heu anat fent des del xat i jo crec que, doncs, bueno, ens dona, si més no, per intentar poder fer una pregunta a cada un dels ponents. Ens pregunta l'Anna Serrano, i aquesta pregunta va dirigida a la Carme, amb un tema que ara també parlava l'Albert, en relació al padró. Des de Santa Coloma, com treballeu aquest tema del padró? Faciliteu a la persona sense llar amb la que s'està treballant poder-se empadronar al mateix ajuntament o edifici municipal, o teniu algun altre tipus de línia d'actuació? Carme? Sí, des de Santa Coloma tenim aquesta facilitat. Bueno, com ens organitzem? La persona sense llar es pot empadronar quan ja crea vincle, no, amb nosaltres, i es pot empadronar, ho tenim distribuït per als districtes de serveis socials. Vull dir que empadronem sense domicili fix, d'acord? Amb uns, no sé, doncs, amb el passaport, no? Podem empadronar. Hi ha tot un circuit, tenim un circuit establert en el que, bueno, passem la petició, tenim com un petit informe, valorem, no? I descrivim una mica les causes i el perquè de l'empadronament i que s'està fent un pla de treball amb aquesta persona i bé, això és signat i dona peu a l'empadronament sense domicili fix. I s'empadrona en cada un dels districtes, en un districte dels serveis socials de l'Ajuntament de Santa Coloma o al menjador social també. Gràcies, Carme. El Ricardo Soriano ens pregunta, i amb això, Albert, ens agradaria poder seguir sentir la teva opinió, és a dir, parlàvem, no?, i també ho parlava la Teresa, ho parlava la Carme, d'aquesta intervenció que ha de ser, doncs, en aquest sentit, com dèiem abans, no?, totalment transversal i polèdic als diferents àmbits, no?, per fer aquesta atenció. Moltes vegades parlem, evidentment, de salut, no?, perquè els aspectes de salut mental, d'addiccions que poden haver-hi en alguns perfils. Parlem també del tema, a vegades, també de l'àmbit de justícia, no?, que també hi és present. Però ens pregunta el Ricardo que què pensem, si també com podríem incorporar i incidir en l'àmbit d'ocupació, no?, que normalment és un aspecte que no es menciona. Ell parla d'una mena de working second,
però tenint en compte una mica aquests diferents perfils de sensellarisme, és a dir, com veus també el fet d'incorporar l'eix ocupació? De fet, tenir en compte els diferents perfils és absolutament imprescindible, perquè si alguna cosa tenen, o sigui, l'única cosa que tenen en comú les persones que estan al carrer és que han tingut un procés d'exclusió de l'habitatge molt greu. A partir d'aquí, tenim tal diversitat de situacions que sí, probablement per una part de les persones que atenen els serveis d'atenció al sensellarisme s'hauria de plantejar o es poden plantejar programes laborals, i de fet ja es fa. Si no m'equivoco, hi ha un dels centres residencials de Barcelona de Sant Joan de Déu, que la Tere ho pot explicar segurament millor, on bona part de la gent atesa està residint en un centre d'atenció a persones sense llar i està sortint a treballar cada dia. O sigui, el tema, la qüestió és, amb els salaris que obtenen, l'estabilitat de la que gaudeixen, poden accedir a l'habitatge? I aquí és on està un dels greus problemes. L'altre problema és que de vegades ens entestem en aplicar la mateixa recepta a tothom, que no és el que està plantejant el Ricardo, per descomptat, però que de vegades sí que surten frases com l'ocupació laboral és la millor política social, i això no és cert. Hi ha persones que no entraran en el mercat laboral mai de la vida per raons mil que passen per temes de salut, temes de responsabilitat familiar, etcètera, etcètera. Per tant, hi ha vegades que l'ocupació pot ser, o la forçar les persones perquè accedeixin al mercat laboral pot ser encara pitjor que qualsevol altra mesura. I per últim, hem de revisar molt la compatibilitat d'ajudes, ingrés mínim vital i renda garantida de ciutadania amb l'entrada al mercat laboral, perquè de vegades, des del punt de vista dels professionals socials, és millor dir-li a la persona, para, queda't on estàs, perquè és que ho perdràs tot per una feina que et durarà uns mesos i que, a més, el salari és miserable. No? Llavors, no sempre funciona. I per últim, el tema migratori. Tenim molta gent que no pot accedir al mercat laboral formal perquè no té permís de treball i residència i les regularitzacions són pràcticament impossibles. Moltes gràcies, Albert. I Teresa, el Jordi Alsina ens pregunta que has fet menció a l'inici, doncs, de quan, potser no tant amb el disseny del nou model, però sí amb la implementació que s'està portant a terme, sobretot quan comentàvem el tema, doncs, de la fitxa del contracte programa dels ens locals, que en aquest moment, pel paper que heu tingut històricament i que teniu, no?, el tercer sector, veieu que l'encaix, no?, potser no estava prou definit i parlaves, potser en aquest sentit, que esperes que el model evolucioni, no? I ens demanen si podries explicar una mica més, doncs, aquest aspecte de quina és una mica també la vostra necessitat, la vostra voluntat com a tercer sector de poder participar més activament en aquest nou model. Sí, bueno, breument, una mica de recorregut històric, perquè si s'entén, el marc d'abordatge del sensellarisme neix, diguem, o és una derivada de l'estratègia integral d'abordatge del sensellarisme del 2016. Una estratègia que es va fer molt participativa, no?, amb la Generalitat, el tercer sector, les universitats, no?, tots els agents, i que va estar a punt d'aprovar-se i no es va aprovar el novembre-desembre del 2016 i va quedar aturada. Llavors, el 2021, no?, i s'aprova després no, a final d'any del 21, es recupera, però aquesta estratègia, diguem, que es redueix en el que després s'anomena aquest marc d'acció. I es perden alguns elements que per nosaltres el tercer sector eren prioritaris, i perquè anava molt més enllà i contemplava altres aspectes que el marc no aborda en aquests moments. Una derivada d'aquest marc és que en aquests moments, només a través de la xarxa 48 es poden finançar o crear serveis d'atenció al sensellarisme en els municipis, però és el municipi que es pot acollir aquesta fitxa 48. I després el municipi pot treballar amb les entitats locals, no?, amb les que ella treballa o amb les que vulgui, per donar a gestionar aquests serveis que vulgui implementar. Poden ser models de housing first, housing led, centres d'ús, però sempre és, diríem, a través d'un municipi que s'hagi acollit a la fitxa 48. Nosaltres, com a sector, reivindiquem que aquest sistema hauria de ser en igualtat de condicions tant pels municipis com per les pròpies entitats, perquè, com deia abans, continuem estan subjectes a finançament d'IRPF o COSPE any rere any. I això debilita molt els nostres projectes i els nostres programes, perquè no els podem donar la solidesa que requeririen. Jo crec que en algun moment aquest marc d'acció ha d'evolucionar, no?,
que és amb l'aprovació de la cartera, evidentment, amb la dotació de pressupost i amb el reconeixement de tota aquella acció que el tercer sector ve portant a terme des de fa molts anys, i ens ha de reconèixer d'alguna manera com un agent vàlid en igualtat de condicions, perquè al final, no, municipis, tercer sector, la Generalitat, estem tots, no, en el mateix vaixell i, per tant, hem de tenir com un marc de protecció similar per poder dur a terme les nostres polítiques. Moltes gràcies, Teresa. I per finalitzar, l'Àngels i la Laia ens feien preguntes similars, que és que, per un cantó, demanaven qui ha participat en l'elaboració d'aquest model. La Teresa una mica l'explicació ha fet, però en tot cas, Albert, tu pots concretar una mica més. I després, si sabem, en aquest cas, Albert, també tens alguna informació, alguna notícia de quan es publicarà el model d'atenció al sensellarisme perquè sigui, doncs, estigui a l'abast, en aquest cas, de tots els municipis i totes les entitats. Albert. Està en maquetació i correcció d'estil i ortogràfica des de fa un temps. Només puc dir això perquè no és responsabilitat meva. Vull dir, a mi m'encarreguen que intenti posar negre sobre blanc coneixements compartits i la feina, o sigui, la meva part està feta des de fa uns quants dies fins aquí. Sobre la participació, es va donar continuïtat als grups de treball de... O sigui, es va establir un mecanisme de governança al marc d'acció, donant continuïtat a aquells grups de treball que s'havien utilitzat en el moment de l'elaboració de l'estratègia, de manera que al final es va concretar en reunir-se amb els municipis que formaven part de la permanent i la plenària de sensellarisme que va constituir la Direcció General de Serveis Socials i les entitats del tercer sector, que per economia de... O sigui, per la impossibilitat de reunir-nos amb totes, aquí s'agraeix moltíssim la feina que van fer de coordinació la gent de la taula del tercer sector i d'ECAS, que van agrupar les entitats que treballen amb persones sense llar i van fer unes successives reunions de seguiment de l'elaboració. Per tant, per una banda, l'administració pública a través de la mobilització que va fer la Direcció General de Serveis Socials i, per l'altra, les entitats. Després, òbviament, hi ha l'aportació de professionals i persones expertes, doncs, a partir de xarxes de relació que tenim establertes per realitzar recerca, clar, però això és una part secundària. Perfecte. Doncs moltes gràcies. En principi, doncs, no tenim més preguntes. Deixem també perquè estem ja sobre el temps. I donar de nou les gràcies a l'Albert Sales, a la Teresa Bermúdez i a la Mari Carmen Martínez per la seva participació i també a tots i a totes les que heu seguit la sessió. Fins aquí, doncs, la taula del nou model d'atenció i intervenció social a les persones sense llar. Esperem, doncs, que hagi sigut del vostre interès i també esperem, doncs, que ens puguem retrobar en la propera escola d'estiu. Moltes gràcies.